Bon dia, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta sessió en memòria de Modest Prats i Domingo, que va ser membre de l'Institut i gironí de pro, tal com es mostra amb la presència de bon estal de gironins, començant per la consellera Rigau, a la qual agraïm que sigui aquí, i una sèrie d'autoritats que veig però que no nomenaré perquè doncs, ja m'han dit que venen com a gironins. Per tant, L'acte l'obrirà la presidenta de la secció filològica de l'Institut, la senyora Maria Teresa Cabré, a la que doni ràpidament la paraula. Adivant. Moltes gràcies. Benvinguts tots i totes. Aquest és un acte de record i d'homenatge a Modest Prats. És un acte d'homenatge per, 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 per reconèixer, per agrair-li la feina, la tasca que va fer com a ciutadà, com a recercador, com a professor, en tota la seva amplitud, i també és un acte de record, perquè és veritat que quan les persones desapareixen, tot i que inicialment diem no desapareixeran mai, a poc a poc anem oblidant les persones i fer un record, eh, avui eh, organitzar un record eh, per a Modest significa que efectivament no l'han oblidat, no l'hem oblidat i que ens servirà avui per tornar-lo a fer present en tota la seva amplitud. Um, jo crec que seria abusiu per part meva d'intentar parlar del Modest Prats. Per què? Perquè els que intervindreu a continuació i que sou realment els que heu organitzat uh, el, el, el detall d'aquest homenatge en sabeu molt més que jo, efectivament, que el vaig conèixer, però que no vaig treballar amb ell, que el vaig llegir, però no vaig discutir amb ell, i per tant m'estimo més deixar que, deixar que sigueu vosaltres, tots els que vindreu a continuació, des d'en Pep Nadal fins al darrer que intervindrà, que sigueu vosaltres que parleu de la seva persona. Eh, en Modest Prats va, va entrar a la secció, com a membre de la secció filològica, jo diria, a mi em va saber greu perquè va entrar tard a la secció filològica. De fet, no el vam poder disfrutar en el Modest Prats. Ja des del, des del primer moment i des de la primera sessió ja no era aquell modest tan àgil i, i crític i irònic i rialler que, que havia estat sempre. Eh? Sobretot Uh, saltant-se fins i tot les regles del que podien ser les barreres més estrictament formals. No ho era de formal i era una cosa que se li agraïa mm? perquè, perquè donava confiança i relaxava sobretot les, les relacions entre les persones. Tot i així, penso que s'havia de fer un reconeixement nomenant-lo membre de l'Institut d'Estudis Catalans i a propòsit de la seva entrada a l'institut, el doctor Badia també desaparegut recentment, el mateix any que en Modest, va escriure d'ell, va llegir en el ple, exactament aquesta frase, va dir «Modest Prats encarna la imatge que a molts que estimem l'Institut d'Estudis Catalans voldríem que retratés tots els seus membres i més concretament, sobretot, els qui, per raons professionals, comparteixen la recerca i la docència». Doncs bé, fer una presentació d'aquest tipus tan global en què el Modest no era només un professional, sinó que era un recercador, un professor, un teòleg, un pensador i un crític, un crític sistemàtic, cosa que també agraeix el coneixement perquè és l'única manera que tira endavant. I un ciutadà compromès a través de la seva paraula i a través dels seus escrits. Alegrem-nos, doncs, que avui sigui entre nosaltres, la seva presència sigui molt més efectiva entre nosaltres i eh, que ens escolti tot el que voldríem haver-li dit de paraula si hagués estat aquí. I passo ara la paraula a Josep Maria Nadal, que serà la persona membre també de la secció filològica, amic d'en Modest, i que serà qui conduirà l'acte. Bé, moltes, moltes gràcies. Abans de començar la meva intervenció explícita per a aquest acte, jo volia donar les gràcies a tots els que heu participat eh, i participeu en l'acte, els que heu vingut, eh, i d'una manera molt específica al president de l'Institut d'Estudis Catalans, a la presidenta de la secció filològica, que abans em deia si ja hi ha el president perquè sóc jo, doncs perquè la secció filològica de l'Institut per molts de nosaltres és una cosa molt i molt important i penso que eh, calia donar una rellevància a la presència de eh, la presidenta de la secció filològica, a la consellera d'Ensenyament, que en aquest moment està eh, fent una feina extraordinària en relació precisament a la llengua catalana. Sé sí que és una obsessió i eh, espero que bona part de les coses que a vegades hem parlat puguin dur-se a terme. L'alcalde de Maguinyà, que és el poble en el qual en Modest va viure durant molt de temps, és el rector de Maguinyà. No sé si de quin temps serà Maguinyà, Sant Julià, Maguinyà Sol, però en tot cas l'alcalde de Maguinyà és aquí el representant del rectorat de la Universitat de Girona, l'amic, Francesc Roca i el degà de la Facultat de Lletres. L'acte, anem intervenint diferents persones, no cal que després tornin a fer una presentació o agraïment a les autoritats perquè així ho farem molt més àgil. Hi haurà una fotografia que hem triat de Modest Prats o de coses que es lliguen amb Modest Prats, que es lliguen amb la, amb la intervenció de cadascú dels que parlaran i a la fi eh, hi haurà un conjunt de fotografies eh, de Modes que també han triat i eh, un petit vídeo de Modés parlant de Josep eh, Pla eh, i d'alguna altra cosa que penso que té eh, força gràcia. És un acte que esperem que no sigui massa llarg, però que en tot cas eh, sortirà bé sortirà bé perquè està fet des de la part més més bestial de, de cadascú de nosaltres, des del cor, no des del cap. No m'és gens fàcil parlar d'en Modest Prats. No és perquè pensar-hi em du a masses coses, masses coses massa personals. Ara mateix, quan estic intentant de preparar un escrit per iniciar aquest acte, el cap se m'escapa cap a Siena. Concretament, el 10 de juny de 2010, quan a mitja tarda, amb en Modest, que ja estava malalt, i uns quants amics entràvem a la piazza del Campo. Una llum, una llum molt tènua patava damunt la torre del Matge. A Siena jo hi havia anat, hi havia anat a l'hivern del 1971 en viatge de noces i en Modest m'hi va fer tornar moltes vegades. La primera, al setembre del 75. Una colla de professors de l'Autònoma i Girona, el Col·legi Universitari de Girona en aquell moment era l'Autònoma, Havíem anat a Pisa per seguir un curs de lingüística computacional. Hi havia la gent Marrigau, en Joan Argenter, la Mila Sagarra, en Jesús Tusson, em sembla que es van conèixer allà, en Carles Sobirats, la Lluís Hernans. I també hi havia, encara que sembli estrany, en Modest. Què hi feia un filòleg com en Modest entre tants lingüistes teòrics? No ho he entès mai. Perquè en Modest no era un lingüista teòric. Ell era un filòleg. La matèria primera del seu treball ha estat la llengua i la literatura, els textos, en definitiva. Recordo molt bé que en una llibreria que hi havia just a l'entrada de la piazza di Cavalieri, que és allà on ell tenia el lloc on dormia, al costat de la pizzeria d'Alia, on solíem anar a dinar, em va fer comprar les poesies de Petrarca i les de Llorenç el Magnífic. També la Divina Comèdia i el de Vulgari Eloquentia de Dante, el discurso intorno a la nostra lingua de Maquiavel i les prose de la vulgar lingua de Pietro Bembo. I a més, dues històries de la llengua italiana. La història de la lingua italiana de Bruno Migliorini i la història lingüística de la Itàlia Unita de Tullio de Mauro que acabava de sortir. En modest, se m'enduia, sense dir-ho, al seu terreny. Poc després, començàvem la història de la llengua catalana. És així com ens vam fer amics amb Itàlia i amb la història de la llengua al fons. En Modés havia nascut a Castelló d'Empúries el 5 de setembre del 1936. Era fill d'en Valdiri Reixac i de l'Enriqueta Domingo. El seu pare era ferrer i de família de ferrers, els tres ferrers de les alegries. En Modest ho ha explicat a l'oració de les mans. El seu pare tenia les mans roges d'estar al costat de la fornal esperant la ruentor de la rella. La seva mare, la senyora Enriqueta, que havia nascut a Arança, a la Cerdanya, feia de telefonista a Castelló i cosia i cuinava. Com diuen en a la mateixa oració, hem deixat, hem deixat la suor en l'aparell del telèfon. Ens hem punxat amb l'agulla quan tots dormíem i els vestits no ens eren, quan tots dormien i els vestits no eren acabats encara. Hem tocat la paella, la cassola, els alls, les cebes, la mà de morter. En Modest no va conèixer el seu pare, perquè al començament de la Guerra Civil, el 3 de desembre del 36, un escamot de milicians el va afusellar al cementiri de Moncada. Només tenia tres mesos. Recordo que el 20 d'abril de 2009, en un parlament que va fer a l'Ajuntament de Girona, en modès va parlar de la soledat que havien sentit ell i la seva mare. De seguida vaig recordar, amb una certa angoixa, l'última lliçó que havia fet a la sala de graus, a la facultat de lletres. L'havia dedicada a parlar de Job i de com n'és de difícil d'entendre que Déu permeti el mal. Aquell dia, a més de ser-li amic, ho ha dit moltes vegades, a més de sentir-me endegeble, vaig estimar-lo molt i molt. Per això l'endemà, en una festa que li fèiem per presentar el seu llibre en grunes i retalls, per llegir un text que ara us repeteixo perquè em sembla que cap altra cosa explica prou bé què sento quan penso amb l'amic, amb en, amic, en Modest amic. En Modest va arribar a Girona fa més de 60 anys, deia en aquell text. Crec recordar que va ser el 1946. Ahir ens ho explicava amb una punta d'emoció desconeguda quan parlava del nen que va arribar a Girona amb el matalàs a coll de la mare. El seminari, primer de tot, i la universitat després, han perfilat un bon grapat de les il·lusions d'en Modest. Però avui tot canvia molt de pressa i no sabem massa cap on aniran les coses. Per això en Modest, inquiet, ahir es preguntava «I nosaltres ara, on som?» i tornava a insistir-hi «On som?» com si es preguntés si aquell viatge a Girona amb la seva mare i el matalàs havia valgut la pena. Mira, modest, li deia jo aquell dia, els amics de la universitat hem volgut publicar el llibre que avui presentem, Les engrunes i retalls, per explicar-te com veiem nosaltres i també com ho sentim. Si la senyora Enriqueta no hagués carregat a coll el matalàs, si no l'hagués pujat al cinquè pis del seminari, i si no s'hagués posat a fer-te el llit i arreglar-te l'armari, tu no te n'hauries anat a fer quatre xuts al pati. Però potser tampoc no hauries estat cap allà ni al rector de Vistalegre, ni de Madinyà i Vilafraser o del Mercadal. I per a molta gent les coses no haurien anat tan bé. I alguns de nosaltres hauríem trencat l'últim lligam amb la vida religiosa que encara hem estat capaços, i ho hem estat, per tu de mantenir. Si la senyora Enriqueta no hagués carregat al coll aquell matalàs, potser l'any 1965 no hauries escrit aquelles reflexions sobre l'ús de les llengües vives en la litúrgia i no hauries entrat al col·legi universitari. I potser no, no ens hauríem conegut. I potser no hauries fet que tanta gent batallés per tenir una universitat a Girona ni hauries escrit una, de moment inacabada, història de la llengua catalana ni hauries fet escola. Potser modest, si les coses no haguessin anat com han anat, nosaltres no hauríem pogut llegir aquelles teves meditacions ignes ignesianes sobre la llengua catalana, tan empipadores i tan lúcides. Per què, deies, no la deixem morir en pau, la nostra llengua? Al llarg de la història, moltes llengües han mort i no ha passat res. Per què hem de considerar una catàstrofe la desaparició de la nostra per què ens resistim a acceptar la possibilitat de mantenir els valors de la cultura catalana en una altra llengua? Si no ens fem implacables aquest, aquests interrogants, no anirem gaire enllà. I és clar, ara segurament estaríem més contents, però no hauríem fet res ni probablement podríem fer-hi res. Modest, si la teva mare no hagués carregat aquell matalàs a coll, per a molts de nosaltres tot hauria estat diferent i tots ens hauríem perdut un gran filòleg. Un gran filòleg i moltes altres coses. No, puc, no et puc pas dir, perquè no ho sé, on som ara ni encara menys on serem demà. A mi també m'angoixa. Però estigues ben segur que sense aquell vostre viatge de 1946 tots els que som aquí estaríem una mica més malament. Per això us hem volgut donar les gràcies a tots dos. A la teva mare, a la teva mare moltíssim, i a tu, amic del cor, aquell nen que per sort de tanta gent va arribar a Girona des de Castelló amb el matalàs a coll de la mare. Per a nosaltres, modés, per a tots els que som aquí, el teu viatge ha valgut la pena. Així acabava el meu petit Parlament en l'homenatge que li van fer aquell 21 d'abril de fa sis anys. El juny de 2010 van fer l'últim viatge a Itàlia. Hi érem en Narcís Comadira, la Dolors Uller, en Salvador Sonyer, en Quim Garriga, el meu germà Jaume, la Iamen, que és la meva esposa, i jo. A Arezzo, San Sepolcro i Monterqui vam amarar-nos de la dolçó de Piero de la Francesca i a Florència, al convent de Sant Marco, de la senzillesa de Frangèlic. Quan a l'aeroport de Pisa esperàvem l'avió de tornada, tots vam riure'ns d'en Modest per la quantitat de paquets d'educados a mig acabar que duia a les butxaques. Per no quedar-me'n sense, ens va dir, perquè ara, de vegades, perdo la memòria. Després, a l'avió, en Modés li va dir al meu germà Jaume he estat feliç, he recordat i no he pogut pensar. Quan vam arribar a Girona, va dir-nos que encara volia fer un altre viatge, i anar a reveure les catedrals gòtiques de França. Aquell dia, era el 12 de juny, vam tornar a estimar-lo. Però el de Sant Sepolcro va ser ja l'últim viatge. Avui som molts els que per sempre portem el mestre a l'ànima i per això el recordem i el recordarem sempre més. Bé, ara el professor Francesc Feliu, de la, professor de la Universitat de Girona, i deixeble molt directe de Modés Prats, eh, parlarà de Modés Prats i la llengua eh, catalana. Francesc. En el món acadèmic, avui, tothom associa el nom de Modest Prats a la història de la llengua catalana. Tanmateix, el seu interès per la llengua va ser, en els inicis, subsidiari d'un altre interès molt més gran, la literatura. Encara que hi ha testimonis de diversos tempteig poètics de l'època de joventut, Prats va acostar-se a la literatura, sobretot com a professor, com a crític i, evidentment, com a lector. Però, conscient de la importància de la forma literària que al capdavall són les paraules i coneixedor del paper fonamental de la cultura en la nostra identitat nacional, aviat va abocar-se també a l'estudi de la llengua. Potser primer, més que a l'estudi, a la reivindicació de la llengua i dels seus usos formals, però ja és sabut que la seva combativa i comentada intervenció al segon congrés litúrgic de Montserrat l'any 1965, on va debatre lúcidament alguns problemes pastorals de l'ús de les llengües vives en la litúrgia, és probablement allò que li va obrir les portes per dedicar-se professionalment a l'estudi de la llengua a la universitat. En qualsevol cas, Modest Prats durant tota la seva trajectòria acadèmica, va defugir sempre la dicotomia entre llengua o literatura que avui malauradament s'ha instal·lat entre els especialistes. El curs 1959- 1960, poc després d'haver estat ordenat capellà, Prats havia iniciat els estudis de filologia romànica a la Universitat de Barcelona i s'havia incorporat de seguida com a professor de literatura al Seminari de Girona. En aquells anys entrarà en contacte per primera vegada amb professors i amb estudiants de filologia, amb alguns dels quals va poder mantenir una llarga amistat. Més tard encara anirà a Roma i a París a estudiar teologia, però l'any 1971 començarà la seva trajectòria com a professor al Col·legi Universitari de Girona depenent de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els primers anys de professor universitari es produeix una conjunció d'elements que faran possible també l'inici d'una trajectòria investigadora. Prats esdevé col·lega d'un seguit de professors i especialment de Josep Maria Nadal, amb qui establirà una complicitat molt fecunda, que fan carrera universitària i publiquen regularment els seus estudis, s'endinsa més profundament en la disciplina filològica catalana i se li fan evidents les encara nombroses mancances. La seva situació singular, amb un peu encara al seminari, on exerceix de bibliotecari, li posa a l'abast un ric i, pot, i poc explotat fons documental d'on podran sortir els seus primers treballs. Entre aquests, potser el més significatiu és l'estudi d'un vocabulari català a la versió del De Regimine Principum de Gil de Roma, presentat al sisè col·loc internacional de llengua i literatura catalanes a Roma l'any 1982. El desembre d'aquell mateix any sortia al carrer el primer volum d'una història de la llengua catalana feta a mitges amb Josep Maria Nadal, que marcarà un punt d'inflexió en la seva trajectòria intel·lectual allò que havia de ser inicialment un simple manual universitari, va esdevenir el fil conductor de quasi tots els seus estudis posteriors, el fonament d'una escola particular que permetria singularitzar la filologia gironina, la font inesgotable de nous i variats subjectes per a la investigació. De la història de la llengua, que va mereixer el Premi Lletra d'Or de l'any 1983, només n'arribarà a aparèixer, almenys fins ara, un segon volum l'any 1996. Però l'impacte d'aquesta obra i del seu plantejament en la comunitat científica catalana ha estat inqüestionable. Si volem sintetitzar els trets fonamentals del treball de Modés Prats com a filòleg, ens cal referir d'entrada una veritable obsessió per defugir el localisme i per equiparar sempre la llengua catalana amb les grans llengües de cultura europees, almenys les de l'àmbit romànic. Era proverbial el seu interès a contextualitzar els fenòmens i els processos de la llengua catalana no pas amb els de les llengües europees minoritzades i agonitzants, trista comparació encara que generalment favorable al català, sinó amb els de les llengües triomfadores, llengües d'estat que constituïen sempre per a ell un referent i un terme ideal. En aquest sentit, els col·loquis sobre problemes i mètodes de la història de la llengua que van reunir a Girona des del 1991 els millors especialistes europeus foren una expressió ben explícita del seu tarannà. En segon terme, cal entendre que la ciència filològica era aparent modest, com ho ha estat per tots els grans filòlegs, d'alguna manera, una arma de combat, conscient de les implicacions polítiques del fet lingüístic, de la ideologia que amara la cultura, els seus treballs no eren quasi mai els d'un dilatant que estudia una cosa perquè sí, en surti el que en surti, sinó que tenien intenció. Servien sempre un programa coherent que anava més enllà. Perseguien la demostració d'una tesi sovint presta plerta. Fins les produccions de circumstàncies, pròlegs, presentacions, etc., s'ajustaven a aquest patró, ni que fos pagant el preu, eventualment, d'un cert grau d'imprecisió. En la seva darrera lliçó a la universitat, ens advertia els seus deixebles. Res no és innocent en el món de les llengües i, per tant, nosaltres no podem ser ingenus. I també ningú com nosaltres ha de tenir ben clar, diguin el que diguin, que la paraula dominant és la paraula que imposa el poder dominant. En darrer terme, els seus treballs es caracteritzen per un altíssim rigor en el tractament i per la propietat amb què aborda les qüestions de referència. Rigor i propietat que no impliquen, però, necessàriament, exhaustivitat. Molt sovint, al darrere d'intuïcions brillants, havent-se exposat la tesi que li interessava, i trobem sortides del tipus «tot això algú ho haurà d'estudiar algun dia amb més deteniment». És per això que podem dir que els treballs de Modès Prats obren molts camins per a noves investigacions. És per això també que en la seva recerca es va poder permetre una dispersió temàtica amb la qual, sens dubte, va divertir-se i va expandir els seus amplíssims interessos intel·lectuals encara que no atanyés el grau d'especialització que cada vegada més l'acadèmia reclama dels seus membres han restat de referència inexcusable així tant alguns treballs seus sobre la llengua medieval com certs articles sobre el català barroc com les seves aportacions a propòsit dels grans autors contemporanis Verdaguer, Carné, Pla la llengua literària, tant en el sentit febrià del terme, la llengua en els seus usos formals, com volem dir la llengua de la gran literatura, és, en definitiva, el nucli central d'atenció en tota la seva trajectòria. La seva formació filològica, molt clàssica, atorga als textos de la llengua el lloc predominant, exigent amb ell mateix, amb els col·legues i amb els seus nombrosos alumnes, la petja de Modest Prats en el món de la ciència filològica del nostre país ha estat profunda i el seu ingrés a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2005 representa el reconeixement públic del treball dut a terme. Retirat de les classes a la universitat, però no de la tasca pastoral que va exercir els darrers anys a la parròquia del Mercadal de la ciutat de Girona, va tenir esma encara de revisar tota la seva obra filològica, posar-hi ordre i enllestir per a la publicació algun treball que havia quedat inèdit. Ajudant-hi un servidor, va poder facturar un volum de quasi 700 pàgines on es reuneix de forma exhaustiva tota la seva producció intel·lectual, ordenada en set grans blocs temàtics. El volum, que porta el modestíssim títol de "retalls i engrunes, escrits de llengua i de cultura catalanes, va ser publicat finalment l'any 2009 i ara ens permet accedir fàcilment a molts treballs seus que d'altra manera haurien restat dispersos i sovint publicats en llocs de difícil localització. La pretensió d'aquest volum, tal com ja vaig assenyalar en el text introductori, no era pas només la simple reimpressió dels escrits publicats de Modest Prats amb alguna minúcia afegida, sinó permetre, a partir d'una visió panoràmica i estructurada, una autèntica reinterpretació de la seva obra, per situar-la en la dimensió i en el lloc que li pertoca. En efecte, els nombrosos treballs seus, aparentment heterogenis, quan es disposen de forma ordenada i sistemàtica, fan evidents les connexions de fons, la coherència en els plantejaments, el programa intel·lectual que hi ha al darrere. Mestre de seminaristes, jurat, jurat dels primers Bertrana, professor universitari, delegat de cultura, investigador, conferenciant, tradu traductor, articulista de diari, rector de parròquia, tertulià radiofònic. La llengua i la cultura catalanes van ocupar sempre una part nuclear en la seva activitat renitent per principis el lliure esclat de les passions humanes, la passió per la llengua i pel país que s'hi representa, va trobar en Modest Prats un entusiasta propulsor que incendiava els cors d'amics i de deixebles. Ara en Cis Comadira, eh? pintor i poeta, ens parlarà de Modés Prats, amic i mestre, i després llegirà el poema Vale d'Orcia, que va escriure precisament en aquell últim viatge que tots junts vam fer a, a, a Itàlia. Bon dia. Modes Prats, amicus ad quem Una evocació. Ara fa un any que va morir Modes Prats després d'un llarg Déu. Es va anar allunyant lentament i ens va anar deixant sense el seu consell i la seva companyia. Ens era mestre i ens era amic i segurament l'ordre era l'inrevés. Ens era amic i ens era mestre. Miraré en aquesta vocació que se m'ha demanat d'explicar una mica com ens era amic i com ens era mestre. I ho faré a partir de la meva experiència, que no ha de coincidir necessàriament amb la dels altres amics seus i deixebles, però que tampoc, en allò que és essencial, se n'ha de diferenciar excessivament. No sé quan el vaig conèixer fa molts i molts anys. I d'entrada, és clar, no em va ser ni amic ni mestre. Simplement era un conegut d'un amic meu, en Mont Marquès, que un bon dia, quan érem escoltes, em va dir si el volia acompanyar al seminari a veure un tal modest, un seminarista que ell havia conegut no sé on ni en quines circumstàncies. I vaig anar. El tal modest era alt, i ben plantat. Tenia una veu profunda i reia estrepitosament. Si nosaltres teníem 12 o 13 anys, ell en tenia 18 o 19. La memòria me'l fa veure amb la faixa blava, però potser és un engany. Potser ja anava amb la sotana sola, sense faixa, és a dir, ja estudiava teologia. I no és que aquesta visita en què el vaig conèixer fos, com se sol dir, l'inici d'una gran amistat. Em sembla que no el vaig veure fins que pel juliol de 1959, jo amb 17 anys i ell amb 23, ens vam trobar en un campament escolta a Joanetes, al peu del Puigsecalm. Jo llavors era cap de caps o alguna cosa així. En Modest era un joveníssim capellà, ordenat abans del que era habitual, que substituïa el conciliari de la secció, mossèn Tor, que no podia venir a l'acampada. Val a dir que la presència d'en Modés va marcar les activitats d'aquell campament, tant que vam acabar anomenant-lo camp de la paraula, perquè la literatura, sobretot la poesia, s'hi van fer presents d'una forma preponderant amb el natural rebuig no confessat dels que no eren amants d'aquestes coses d'una forma especial. Cal dir que aquesta presència de la poesia va ajudar-hi la mort de Carla Riba. La notícia ens va arribar en ple campament i els focs de camp van estar plens de lectures del poeta, sobretot de les estances i de les elegies de Bierville amb modest, llegia admirablement i s'explicava amb una gran claredat. Per mi, allà va començar el seu magisteri i, en certa manera, també la seva amistat. Jo era un noiet tímid, fascinat llavors per Riba, i havia escrit alguna estanca a la manera ribiana, i en Modest em tractava amb una certa protecció irònica. I vist des d'ara, la seva personalitat seductora potser no va ser estranya a la meva decisió d'entrar al seminari de Girona aquell curs següent. Modest Prats, sacerdot precoç, llavors anava i venia de Barcelona on estudiava filologia romànica. El vaig tenir de professor al seminari i això va incrementar el seu magisteri i la seva amistat. Ja he explicat en un altre lloc alguna cosa d'aquelles classes, el meu llibre Marques de foc. He explicat com ens ensenyava literatura i com ens ensenyava a escriure. Després d'haver fet tercer de filosofia vaig anar a Montserrat. Abans de marxar em va demanar que li fes un Sant Crist li vaig fer i el va tenir sempre penjat a casa seva, fins que, quan ja va veure que la cosa anava malament i es va traslladar a la residència bisbe Sivilla, em va preguntar què em semblava si el donava a Montserrat. Recordo el dia que li vam pujar. Ens va rebre l'abat i hi ha alguna fotografia. Només n'he trobat una, on se'n veu a la plaça del monestir portant el Sant Crist en Modest em segueix desmillorat i hi ha també en Montmarquès, en Jaume Nadal i en Guillem Terribas. Mentre jo era a Montserrat, la relació amb en Modest va continuar, tot i que a distància, com és natural. Quan ell pujava a Montserrat ens vèiem, esclar. Compartíem el montserratisme. Montserrat era llavors un centre intel·lectual de primera categoria i també patriòtic, com és sabut. I no cal dir que que capdavanter en la renovació litúrgica promoguda pel Concili Vaticà II. A més, hi havia la qüestió de la llengua. La litúrgia en llengua vernacle, com es deia, que volia dir en català. Suposo que li vaig escriure alguna carta des de Montserrat, no ho recordo. En tot cas, conservo una postal seva des d'Egipte i lamenta que jo no hi pogués ser. Qui ens havia de dir llavors que al cap dels anys faríem junts una bona colla de viatges, certament no tan exòtics. El magisteri, diguem-ne oficial, ja s'havia acabat i l'amistat s'havia consolidat i començava una altra mena de magisteri que duraria sempre. Un magisteri a través de l'amistat. Amistat que no li impedia de dir les coses pel seu nom quan ho creia convenient, però no passava res. Amb modest, tenia auctòritas, una autoritat natural que procedia de la seva intel·ligència i de la seva manera moral d'estar en el món. Quan vaig sortir de Montserrat el diumenge 5 de febrer del 1965, va començar precisament aquell diumenge l'ús del català en la litúrgia. La meva relació amb Modest Prats no diré que es va trencar, però sí que es va fer una mica més distanciada. Jo tenia per fer coses que havien estat congelades, diguem-ho així, en aquells anys d'aventura religiosa, però la literatura ens va mantenir en relació. Ell vivia al costat de la Mercè, en un piset a dalt de tot del terrat on hi feia una calor espantosa. Li havia pujat a veure més d'una vegada, era l'època de presència dels Premis Bertrana. Ell feia de rector a Girona. El 1965 li vaig demanar un pròleg per al meu llibre La febre freda. I en aquell pròleg va continuar fent-me de mestre. Fins i tot m'hi renyava una mica, posant dubtes a l'actitud subjacent als meus poemes, una actitud negativa i massa autocommiserativa. El mestre no va deixar de fer de mestre, però l'amic em marcava el camí. No jugar, mirar el món, no el provençalisme, sinó el realisme. Al cap d'uns anys li vaig dedicar a les ciutats, venjant-me d'un pròleg de fa anys i deia en la dedicatòria. Li havia fet cas, esclar. Un dia em va dir, si vols, pots ser un gran poeta. I en aquell vols hi havia tot un programa. Llegir, estudiar i treballar. I mirar el món. I és clar, l'ensenyament més profund era el subratllar la importància de la voluntat en qualsevol empresa humana. Tota aquesta època la tinc molt confusa. No recordo res de quan ell va ser a Roma, per exemple. Però sí que em va explicar coses tornant de París de quan feia de vicari dominical a Saint Germain de Pré. Tampoc no recordo res del temps que nosaltres, la Dolors i jo, vam ser a Londres. No recordo haver-lo escrit, potser alguna postal, possiblement, no ho sé. En tot cas, la relació més intensa va començar quan vam tornar i ens vam establir a Barcelona. Vaig coincidir amb ell en el jurat del Premi Bertrana. Em va presentar Girona, Matèria i Memòria, al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Girona i Formes de l'Ombra a la Llibreria 22 de Girona. Ens vam anar veient a Girona, però també a Barcelona. Recordo un sopar al Roig Rubí on el vam portar, potser ho recordo perquè hi havia la Montserrat Roig i vam estar xerrant. També en recordo un altre al Jardineto, no sé després de què, i un altre, aquest sí, al Raval, Després de veure l'hora dels adeus al Romea, al sopar hi havia l'Oriol Gaspar, el metge, i Joan Uller, que era el director de l'obra. Al cap dels anys, Joan Uller dirigiria la fedra traduïda per Modés Prats i protagonitzada per la pobra Rosa Novell, que ens acaba de deixar. I també recordo que es va quedar a dormir a casa no sé quan ni per què, potser abans d'agafar l'avió cap a Oslo, tot això vol dir que érem amics, és clar, i en aquesta amistat hi participava la Dolors. La manera que teníem modest de ser amic no era una manera excloent, tot el contrari. Ens ajuntava i volia que ens féssim amics dels seus amics i que els seus amics d'orígens diversos es fessin amics nostres. Li agradava ajuntar-nos. Una prova d'això és la que hem acabat anomenant la Festa del Niu. Cada any, durant molts anys, pel seu sant, que se celebra el 24 de febrer, ens convidava a sopar al motel de Figueres. La seva amistat amb Jaume Sobirós els va portar a intentar ressuscitar el niu, plat estrafolari barroc del qual Josep Pla parlava sovint. Sobirós va buscar receptes, va fer proves i el plat va sortir esplèndid. No recordo si jo hi vaig ser aquell primer any, però em sembla que sí. Eren pocs i el cercle es va anar ampliant. Aquest any, ja sense ell, hem continuat la festa en memòria seva i érem més de trenta. Ens convidava pels vols del seu sant sempre que la quaresma vingués tard. L'austeritat quaresmal s'havia de respectar. Si la quaresma venia aviat, avançàvem al niu. No fer-lo de cap manera. Ell era feliç convidant-nos, dilucidant a la sobretaula si havia estat millor que l'any passat, si el peix xopalo era prou mangíbol, etc. L'austeritat Quaresmal s'havia de respectar. Encara ho hem fet així aquest any. L'hem fet aviat perquè la quaresma ha vingut aviat. Aquest respecte per les formes també formava part del seu magisteri. A part del niu, ens convidava a sopar a casa seva quan les faves de l'hort de Medinyà estaven a punt. Això volia dir una mica granades. El menjador de la rectoria era petit i ens convidava a menjar faves en petits grups. La seva mare, l'Enriqueta, les cuinava molt bé, a la manera clàssica. El menú es completava amb botifarres dolces, sempre igual. En Modest estava content i presumia de mare cuinera. L'altra especialitat de l'Enriqueta Domingo era el relleno. Com que aquest era un plat d'estiu de festa major i nosaltres habitualment érem fora, em sembla que només el vaig tastar una vegada. Per què explico tot això? Perquè tot incrementava l'amistat i des de l'amistat es consolidava el magisteri. El magisteri s'ostenia temes tan diversos com la tradició, la memòria, la llengua, si menjàvem un plat, la denominació dels ingredients era precisada i subratllada amb anècdotes. I les anècdotes ampliaven el que era de debò important, la pertinença a un món, a una cultura. I a més, el concepte de cultura s'eixamplava fins als confins territorials de l'imperi romà, diguem-ho així. Saltar de la catedral de Castelló d'Empúries a Notre-Dame de París, de la tomba de Bernat de Pau a la catedral de Girona, a la de Rafael, al Pànteon de Roma, amb la cita de Bembo, que al final en sabíem de memòria de tant sentir-li recitar, del retaule de Santa Helena Gironí a les pintures de Piero Arezzo, era un exercici fascinant. Podria semblar pura gimnàstica d'exhibició, però era un exercici de musculació cultural que només tenia un objectiu, fer-te sentir partícip d'una cosa molt més vasta que el petit rodal que t'havia vist néixer. Però també fer-te sentir que aquest petit rodal no era gens menys preable pel que era i per què formava part de l'altre. Era una zigzaga contínua d'autoestima i d'admiració per allò que també ens pertanyia, aquest cercle basc que anomenem Occident, sobretot L'Occident Catòlic. Modés Prats era catòlic en aquest doble sentit, com a capellà, evidentment, però també perquè s'estimava el món que el catolicisme ha construït. Era catòlic per la fe i ho era per la cultura. On començava una cosa i acabava l'altra, no es podia distingir amb claredat. Estava orgullós, per exemple, se li notava, que l'epitafi pagà de Rafael, l'hagués escrit precisament un cardenal i que aquest cardenal fos un dels grans humanistes de la història. A mi, l'interior de Sant Pere del Vaticà sempre m'ha fet una mica d'angúnia, per desmesurat, grandiloquent i excessivament cortesà. Una vegada que hi érem, ho vaig dir, com acostumo a fer quan hi entro. A ell no diré que li agradés aquell interior, de fet, era un home auster, però trobava parós a carregar-se'l. Potser no li agradava, però se'n sentia orgullós, una mica com el parent pobre de poble que se sent orgullós de l'esplendor de la branca noble i llunyana de la família. Quan vaig afegir que la cúpula, però, era una meravella, vaig veure que respirava tranquil. El seu era un magisteri subtil. Ensenyava com aquell que no ensenya. Amb el seu capteniment et feia entendre moltes coses. Els viatges van ser cursos intensius d'amistat i de magisteri. Des del primer, a Conques, on ens va voler portar perquè veiéssim el santuari de Santa Fe, aquella meravella romànica, fins al darrer, a Florencia i Arezzo, on va voler anar ja malalt per despedir-se de Frangélico i de Piero, van fer molts viatges amb en Modesto. Com que no porto dietaris ni agendes, no sé si els recordo tots i no en recordo les dates, però miraré de fer una mica de memòria perquè en quedi constància i així algun dia, amb els records de tots els que en van fer d'altres, potser podrem reconstruir la seva passió viatgera. li agradava viatjar. Per veure i conèixer aquell rodal que el definia i el configurava. En els viatges que fèiem amb en van modest, hi havia sempre aquesta raó històrica i cultural. I anàvem a veure coses i a conèixer coses. Els monuments, sí, però també la gastronomia, que no deixa de ser un monument. Per viatjar amb en Modest havies d'acceptar que ell manava. No costava gaire. La seva autoritat era natural i, com que era savi, sempre hi havia en allò que et volia fer veure raons suficients i estimulants. Aquell manés no volia dir que estigués tancat als teus suggeriments i estava content que li fessis descobrir coses. Com quan a Bologna vaig insistir que calia anar al Museu Morandi. De seguida el va entendre. Va entendre la seva operació i aquell món ple de tendresa cap a les coses humils i aquella insistència en la feina callada el van tocar sensiblement. M'ho va repetir més d'una vegada durant el viatge i després va ser durant el viatge a Recanati que vam fer una mica per culpa meva. Ell no hi havia estat mai i jo tampoc. Era quan jo traduïa Leopardi i volia anar-hi. Aquella vegada érem ell, en Salvador Sunyer, l'Antoni Puigverd, la Dolors i jo. Per mi va ser un viatge memorable. A més de Bologna vam visitar Ravenna i Ferrara, Rimini, on jo vaig voler anar a veure el temple malatestià, Loreto, Recanati, Urbino, on en Modest i jo vam parlar d'una cosa en què ell creia profundament, la dignitat humana. I vam veure els Pieros, clar, però també l'arquitectura de l'Aurana. Aquella dignitat humana era allà, en aquelles proporcions perfectes, en aquella claredat, aquella claritas, que si bé en el gòtic francès que acabàvem de veure en un altre viatge memorable era una claredat teològica, conceptual, allà a Urbino era carnal. Carnal, em va dir. Ho deus dir en el sentit de és Esclar, vaig afegir jo. Carnal, que vol dir humana. I després d'això, evidentment, els tortellini i embrodo irrenunciables perquè era l'hora de dinar. Hi havia un ritual dels viatges, el convidat. El vi que havíem de demanar havia de tenir el preu del menú que preníem, ens havíem d'imaginar que el vi era com un convidat que ens alegrava i ens feia tenir una conversa. Bé, això no calia, és clar, perquè en el modest la conversa estava assegurada sempre. El viatge memorable que acabo de mencionar va ser el de les catedrals, com en vam dir. En aquest va venir en Quim Garriga, a part de nosaltres tres. Es tractava de voltar a París sense entrar-hi perquè Notre-Dame ja l'havíem vist tots moltes vegades. Tu... Chartres, Rouen, Amiens, Beauvais, Saint-Ly, Soissons, Laon, Reims, Troyes. El gòtic francès en tota la seva esplendor. La visita a Chartres va ser inoblidable, amb el poema de Peguí i les lectures d'en Modest de les portalades de la catedral. La Bíblia, explicada en pedra, i el parquet eulògic i litúrgic dels fragments escollits sense oblidar, un canar a l'oranys deliciós, a l'ombra de la fleix inique au monde. Va ser un viatge teològic, així com el de Recanati va ser humanístic. El de Bordeus i Soterns, amb en Salvador Sunyer, i el de la Borgonya, amb en Montmarquès i la Montsa Terrades, van ser enològics, per dir-ho així. Xató, closos, terroirs, tast, vinyes, anyades... El de l'Alsàcia el vam fer només nosaltres tres. Havia de ser també enològic, però jo vaig voler pujar a Ronchamp. No hi havíem estat mai i de seguida van sortir les comparacions amb el gòtic i el renaixement. Seria Ronchamp la síntesi dels dos grans corrents? La síntesi de la teologia i la carnalitat? La sacralitat i la dignitat humana? Després, a Colmar el retaule d'Issenheim, de Grüneval, va suscitar alguna diferència entre nosaltres. En Modest, esclar, defensava el realisme d'aquella crucifixió impactant. Jo vaig haver de fer equilibris per justificar que no m'agradés. Que era interessant, d'acord, que era significatiu d'una manera d'entendre el cristianisme, certament, però agradar? Piero sí que m'agradava, vaig dir finalment. D'acord, va dir ell però no pots negar que això és bo. D'acord, vaig acabar jo, era tossut. Estrasburg, amb la catedral tota rosa, ens va tornar a portar el gòtic i un esplèndid aixucrut, menjada ben bé sota l'agulla calada, ens va tornar a la vella conjunció de l'esperit i la carn. Així anaven els viatges amb el modest. Sempre els muntava amb algun objectiu cultural en sentit ampli, i així el viatge a Torí, amb Salvador Sunyer, va tenir la prèvia de Sacra Sant Miquelé, però el colofó d'una tòfona blanca menjada a Alba. Els viatges eren sempre començaments de setembre, aprofitant les possibilitats de fer un pont per la diada. Només dos van ser per primavera. Un a Roma, també amb en Salvador Sunyer, i l'últim viatge a Arezzo i Florencia. El primer va ser per Sant Josep, ho recordo, perquè baixant de la cúpula del Vaticà, a la basílica cantaven les vespres del Sant. L'últim el recordo per raons òbvies. El van fer en Pep Nadal i la Llama, en Jaume Nadal, en Salvador Sunyer, en Quim Garriga i nosaltres dos. En Modest estava ja força desmillorat. Els matins funcionava bé, però ben dinat ja es fatigava. Tenia estones que encara era ell mateix, però quan es cansava, desconnectava. La visita a Sant Marco va ser al matí i va ser feliç. Al migdia vam anar al Càrmine i allà mateix, davant de l'església, vam dinar-hi. Els ofici, després de veure Giotto i Ximabue, que és el que ell volia, i de passar per Botticelli, em va dir, ja en tinc prou, estic molt cansat. I vam sortir i vam esperar la resta del grup asseguts davant d'una granita a la mateixa plaça de la senyoria. Va ser feliç quan ens va convidar a tots a dinar a Monteputxano, al costat mateix de Sant Viatge, aquella església de Sant Galo, a la que s'arriba per una avinguda de Xiprés, Viale de la Rimembranza, es diu. I com que el dinar va ser esplèndid, encara va ser més feliç. A part del ritual del convidat espirituós, els viatges, en modest, va establir-ne un altre. Si s'esqueia que en el curs del viatge hi havia un diumenge, ell ens convidava tots a dinar. Era una manera subtil de celebrar el diumenge, de recordar-nos que el diumenge era un dia especial. Ell, durant els viatges, sempre que podia, anava a missa. S'aixecava aviat i anava a missa. I els diumenges se'ns falta. Però mai no ens feia cap il·lusió aquell anéssim. Recordo que en el viatge a Tromse, al nord de Noruega, ja el dissabte a la tarda vam passejar per trobar la catedral catòlica i així l'endemà va saber on anar. Igualment vam fer a Oslo, on va trobar una església catòlica no gaire lluny de l'hotel. Tornant de l'últim viatge, vam passar per la Val d'Orxa, una vall meravellosa de la Toscana. El sol de juny es ponia i daurava els turons jo em vaig embadalir tot passant amb el cotxe amb una ermita voltada de xiprés. Vaig mirar en modest, però ell estava endormiscat. Llavors vaig comprendre que aquella realitat de fora ja no el motivava com a mi. Vaig pensar que ell estava ja girat cap endins, cap al rierol de llum que li cantava a l'ànima, la llum de la fe, de l'acceptació i la confiança. Tornant cap a Girona, a l'avió, vaig esbussar un poema que tracta d'això. El vaig titular Baller d'Orge. És l'últim poema que he escrit. Tan <coughs> sis, si llegir, poema. Vale d'Orxa. Si només fos el fet d'una capella entre un grup de xiprers dalt d'un turó, segurament la seva imatge mai no se'ns quedaria gravada al fons de l'ànima. És la forma la que ens impressiona, la blancor dels murs, el frontó, les proporcions, la qualitat dels arbres, la seva edat, l'espresa obscura de la tofa, la punta arrodonida i el turó, la dolcesa del turó, ara daurat pel blat madur, la seva corba amable i els segles aturats, una perfecció que ve del fons dels temps. La llum del sol de la tarda s'hi entreté, embolcalla xiprés i capella, rellisca sobre el blat granat, sobre l'espró perfumada i mescla sàviament l'antigó pagana d'un temple amb la pietat cristiana. Un ordre, l'acceptació del dolor, la dignitat d'aquesta acceptació. No costaria gaire pensar que hi ha unes nimfes coronades de roses dansant entre els xiprers o una noia pagesa que porta flors silvestres, pèsols d'olor, blauet, xuclamel, gladioles, a la Mare de Déu de dins de la capella. No costaria gaire, però quedem-nos amb el pur escenari, amb la llum i el perfum i el sentit de les formes. Quedem-nos amb això, amb aquesta visió que sembla màgica, però que és obra de la raó i de l'esforç humà, amb l'ajut, no li neguem, de la naturalesa. La màgia no existeix. En tot cas, és obra nostra, la provoquem nosaltres. I ara, aquí, en el paisatge d'aquesta val de d'Orx, ja només penso com m'ho faré per aprendre a sobreviure els instants. Cada instant sobreviscut s'alça com una gran victòria sobre la mort. I així em deixo portar per les zones del blat, per les taques dels xiprers verd foscos, pel sol que es pon lentament sobre els turons d'aquest domini màgic. Finalment, tanco els ulls i m'abandono al tendre rierol de llum que em canta a l'ànima. Ara... La Maria Àngela Vilallonga ens farà la seva intervenció i ens llegirà un fragment de eh, l'última lliçó que Molins Prats va fer a la Universitat de Girona, en el, la sala de graus de la Facultat de Lletres, titulada La paraula i les paraules. La paraula i les paraules, darrere lliçó de Modés Prats Domingo com a professor de Filologia Catalana de la Universitat de Girona, llegida a la sala de graus de la Facultat de Lletres, que s'inaugurava aquell dia, el dia 29 de maig de 2002. Vam preparar aquell acte el professor Albert Rosic i jo mateixa que em vaig fer la glossa. La lliçó la formen tres capítols i en llegiré uns fragments de cadascun. 1 sobre l'origen del llenguatge o en quina llengua parlaven Adam i Eva al paradís terrenal. El llibre del Gènesi ens fa sentir la veu de Déu en el cor mateix del caos informe i desolat del principi. Que existeixi la llum, la paraula que ressona en aquells primordis de l'univers i de la història, és la de Elohim, la de Déu. Quan el procés creador arriba al seu punt culminant, Déu crea l'home a imatge seva, a imatge de Déu crea l'home i la dona, i al paradís se sent una altra veu, la d'Adam, que dona nom a cadascun dels animals domèstics i ferèstecs i a cadascun dels ocells. Enmig d'aquest esclat de vida de força de llum hi ha una punta de tristesa, de melanconia. L'home se sent sol sense trobar una ajuda que li fes costat. Déu crea la dona i la hi presenta. Adam sent pujar fins a la gola un engrescat clam de gran potència lírica aquesta sí que és os dels meus ossos i carn de la meva carn. Encara viuen tots dos en l'embadaliment de l'amor quan se'ls acosta reptant la serp que inicia un diàleg temptador. Així Déu us ha dit, un cop conscients del que suposa la transgressió, es troben amb Déu que conversa amb ells a l'aire fresc de la tarda i pronuncia la sentència contra la serp i contra Eva i Adam. Llavors, el senyor Déu va expulsar l'home del jardí de l'Aden perquè treballés la terra d'on havia estat tret. Ara és l'hora de fer-nos la pregunta en quina llengua parlaven Déu, l'home, la dona i la serp? A les darreries del segle IV registrem el primer debat sobre aquesta qüestió. Sant Agustí estableix la tesi que la llengua del paradís, la llengua humana original, és l'hebreu. Teodoret de Sir, en canvi, advoca pel siríac, Gregori de Nissa es nega a admetre que l'hebreu fos la llengua divina i no saber acceptar que Déu sigui vist com un mestre de gramàtica que ensenya l'alfabet als primers pares de la humanitat. La sentència de Sant Agustí s'imposa sobretot a Occident. Els homes del Renaixement reprendran el debat des de posicions i interessos diversos i quan es va afirmant el procés de reconeixement de les identitats nacionals, cada poble vol descobrir en la llengua del paradís l'arrel i origen de la pròpia llengua. De fet, encara que sense una elaboració teòrica que superi les referències teològiques, s'inicia tot un treball comparatista més o menys pintoresc. L'estudi i confrontació de diverses llengües és un element fonamental que configura i expressa la grandesa d'un poble. Pel que fa al català, esmento només el que diu un ofre menescal en el sermó predicat l'any 1597 i publicat el 1602. A l'hora d'escriure un discurs en alabança de la llengua catalana, troba que no queda fora del seu propòsit, cito ara, cita ell, cotejar entre si algunes llengües per a de la comparació d'elles haguessin pogut treure la veritat del que n'an platicant. Les llengües que podíem conferir són 22 i molts altres pobles que per no cansar-vos deix de nomenar. De tot el que els podria dir, per mon intent, contentarem en dir que els llenguatges millors i més fecundos i les llengües més preciades i estimades són estades la llengua hebrea, que s'anomena llengua santa, i la llengua grega, d'aquest fonament podem col·legir sa bondat i eminència entre les altres, perquè ninguna simbolitza tant ni frisa amb la llengua hebrea i grega com esta. I si aquestes són fecundes, entenguen, entenguen que ho és la nostra. Per demostrar la seva tesi, presenta uns quants noms hebreus i grecs que, segons ell, haurien persistit en el català. Potser no puc recórrer a cap exemple millor d'aquest esforç per trobar els precedents més nobles i il·lustres de la llengua nacional que la paròdia que el suec Andrea Kempe va publicar a Hamburg l'any 1688. Es tracta d'un fulletó de 47 pàgines que porta justament el títol de Les llengües del paradís. I munda una discussió entre diversos personatges erudits que exposen el seu punt de vista, Expliquen com la voluptuosa Eva cedeix a la seducció de la serp, que parla en termes trets del francès. La narració del primer pecat continua en un jardí on, al costat de la serp francòfona, Adam parla danès i Déu en suec. 2. De Babel a Pentecosta. En tota la Terra es parlava una sola llengua i es feien servir les mateixes paraules. Entre els interrogants que ens fem persistentment hi ha el que ens provoca la constatació de la diversitat lingüística. Com s'explica que al món es parlin tantes llengües distintes si partim d'una unitat original? Vet aquí una altra pregunta vella de milers d'anys que troba respostes relativament semblants en les antigues cultures. La Bíblia ens proporciona la resposta en el mite de la Torre de Babel, la interpretació, diguem-ne, canònica va ser fixada també per Sant Agustí i la podem llegir citada per Agustí Eura a les primaries del segle XVIII. Salto un fragment i vaig al final d'aquest capítol. Avui ja ningú no fa recurs a Babel per justificar la ineluctable desaparició de tantes i tantes llengües. Ja ningú no parla de pecats ni de càstigs. La imposició d'unes poques llengües no cerca raons d'índole religiosa. Però, malgrat tot la diversitat continua sent vista com una condemna. Per això, no és pas inútil tornar a Pentecosta, sobre els apòstols de l'esprit, i en aquell moment començaren a parlar en diverses llengües. La gent que s'havia plegat al voltant de la casa on residien els deixebles se sent desconcertada perquè cadascú els sentia parlar en la seva pròpia llengua. Sorpresos i meravellats deien «No són galileus tots aquests que parlen?» doncs com és que cadascú el sentim parlant la nostra llengua materna? Parts, medes i alamites, habitants de Mesopotàmia, de Judea i de Capadòcia, del Pont i de l'Àsia, de Frígia i de Pamfília, d'Egipte i de les regions de Líbia, Tocana, Sirena, i els que han vingut de Roma, tots, tant jueus com prosèlits, cretencs i àrabs, els sentim proclamant les nostres pròpies llengües la grandesa de Déu. Tots aquells que havien abandonat Babel i s'havien dispersat arreu del món, tornen ara i s'apleguen novament, però ara a Jerusalem. I no hi tornen per retrobar aquella unitat lingüística dels orígens. Pentecosta és la festa de la diversitat. El mateix Steiner diu que no hi ha cap problema més urgent que la preservació del do de llengües de Pentecosta, el de la defensa i il·lustració de cada idioma sense excepció, per petit que sigui el nombre de parlants per senzill que sigui el seu marc econòmic i territorial. Tots hem de ser sensibles a aquesta qüestió, però més que ningú, els universitaris, i concretament els filòlegs, i encara més pel fet de viure en la pròpia carn l'amenaça de la desaparició. 3. Res no és innocent en el món de les llengües. Finalment he triat dos textos bíblics no tan coneguts com els que he eduït fins ara. Situem-nos en aquell moment que ens presenta el llibre dels jutges, tan ple de violència primària i corprenedora. Se'ns refereix l'enfrontament de Jafté i els galaedites amb els afraimites, hi diu el text. Els galaedites van ocupar els guals del Jordà en direcció a Efraim i quan un afraimita fugitiu els demanava que el deixessin passar, li preguntaven «ets d'Efraim?». Si contestava que no, li demanaven que digués «xivolet» però ell deia si bolet, perquè no sabia pronunciar-lo correctament. Aleshores, l'agafaven i el degullaven vora els guals del Jordà. En aquella ocasió van morir 42.000 efraïmites. Qui havia de dir aquells pobres efraïmites que la seva incapacitat de pronunciar una palatal inicial pogués tenir unes conseqüències tan tràgiques? I és que cal tenir ben clar que no hi ha res innocent en el parlar o l'escriure o en els estudis filològics. I ara ja és el final. Els filòlegs hem de ser, ja que en som especialistes, els primers responsables d'establir, amb tota la seva complexitat, el sentit de les paraules i l'ús que en fan els qui tenen el poder. Ningú com nosaltres ha de tenir ben clar, diguin el que diguin, que la paraula dominant és la paraula que imposa el poder dominant. No ens deixem encerronar pels qui ens volen fer creure que això passava abans, però ara ja no si això fos una classe normal, que no ho és, tot i que més forçat perquè ho semblés. Ara em tocaria de dir, demà continuarem, però demà jo no continuaré. Molts potser trobaran rància a la divisa que, recordant Mariteng, ara faig meva. Les altres facultats universitàries cerquen veritats de les quals ens puguem servir. Nosaltres hauríem de cercar la veritat a la qual hem de servir. Davant de tots voldria dir encara un parell de coses que ja no formen part de la classe, una classe que ja s'ha acabat. Els centenars d'alumnes que han passat per les meves mans els vull presentar les meves més sinceres excuses per tantes vegades que els he defraudat i no els he donat tot el que tenien dret a esperar de mi. I els dono les gràcies per tot el que m'han ensenyat. Els companys professors, alguns dels quals són exalumnes, sí que els he de donar gràcies. Compleixo el manament de Sant Pau, sigueu agraïts. I ho sóc per l'amistat que m'han ofert i per tot el que he après de tots. Però seria un ingrat si no posés al primer lloc aquell que, amb el seu estímul constant, m'ha estat amic i mestre, en Pep Nadal, amb el qual no acabaré la història de la llengua catalana, que vam començar ara fa més de 20 anys. Pep, gràcies per tot, per tot. En, -en o -oh Logos. Sant Jeroni va traduir un llatí en aquests termes. In principio era verbum. Tinc a la mà dues edicions catalanes de la Bíblia. Una tradueix el logos grec per verb i l'altra per paraula. En tots els casos, logos, verbum, verb, paraula, ho escriuen en majúscula. Us dono gràcies a tots perquè, amb tantes paraules que us he dit i m'heu dit, m'heu acostat a la paraula gràcies. Fins demà o demà passat. No, fins sempre. Eh, ara intervindrà en Xavier Folk, eh, editor, que ens parlarà d'un llibre que aparentment sembla estrany, eh, les homilies de, de Medinyà. He de dir, simplement per una mica de broma, que tots els que intervenen aquí, eh, tots som de Girona, eh, excepte que no ho sé ja eh, en Xavier. En Xavier Foc no és de Girona, penso que no és de Girona, però la veritat és que per nosaltres, eh, un dia li deia fa poc, eh, mentre sopàvem, eh, almenys des del cor, és un gironí un gironí un gironí molt amic i probablement per això se'ns ha escapat eh, en aquesta llista de gironins que parlen de Modest Prats. En fi, em, em sí. sento molt honorat que el Pep pensés en mi, potser oblidant-se que no era de Girona, però que, diguem per intervenir avui en aquest record del, del Modest Prats. No? Uh, un any després de, de la seva mort, el Modell Prats continua viu en el record dels seus amics, ja s'ha vist. Quan ens veiem o parlem, ell és encara un tema de conversa i molt sovint el principal tema de conversa. Potser no és estrany tenir en compte la seva fortíssima personalitat. Una vegada el Joan Maria Fonolleres va escriure «Aquest sacerdot és un savi que ha transmès saviesa i bonhomia a moltes generacions de creients agnòstics i ateus. Jo formo part dels descreguts, però he compartit amb Modest Prats, si se'm permet la irreverència, la fe en una altra religió, en parlo perquè ningú n'ha parlat, potser perquè estem en un lloc tan solemne com l'Institut d'Estudis Catalans, hem compartit la fe en una altra religió també verdadera, una mena de comunió dels sants, oficiada en els seus millors moments per un noi que es diu Guardiola. Quan, jo quan vaig conèixer en Modest em vaig adonar aviat que era un orador inigualable i que convenia conservar i fixar algunes de les seves intervencions orals, homilies, sermons, conferències. Vam començar a parlar d'un projecte de llibre que és aquest, que havia de portar com a títol Homilies de Medinyà, durant molt de temps hi havia un títol i no hi havia res més. La proposta li va agradar per la rima fàcil amb perquè era historiador de la llengua i per la quantitat enorme d'homilies que ell ha arribat a dir. Ja sé que els escrits i els parlaments de Modés Prats són gairebé sempre de tema religiós i d'intenció religiosa, però per mi, en el millor dels casos i el millor dels casos és la Bíblia. Els textos religiosos són literatura. En parlàvem sovint d'aquest projecte, però no avançàvem, fins que em va telefonar un dia, el 27 d'octubre de 2009, ho tinc ho, ho tinc anotat, per això sé que era que era que era aquest dia. I que em va dir? Només una cosa. M'han diagnosticat el mateix que el Pasqual Maragall. Em pots fer una gestió amb ell? M'agradaria veure'l per comentar coses de la nostra malaltia. Vaig, el vaig trucar a Pasqual Maragall, li vaig explicar i quan el parlari del Modest li vaig dir te'n recordes d'ell? Ell va dir sí, el mossèn savi de Girona. La, la trobada, alguns, alguns d'aquí eren el, el, l'Irem de Ribes també hi era, va ser molt, molt emotiva. A partir d'aleshores, a partir de, del diagnòstic de la, de la malaltia, eh, potser per la consciència de la malaltia, el Modest va posar un interès més actiu en el projecte del llibre i amb la col·laboració del seu amic Salomó Marquès van anar aplegant els seus textos més literaris. Uns anys abans, ell havia publicat a Olot un text rigorosament literal que va cridar l'atenció de Màrius Serra perquè no era un escrit de filologia, sinó de literatura de creació. L'Alzheimer és una malaltia molt cruel perquè despersonalitza els que la pateixen. I crec que l'edició d'aquest llibre va allargar la vida personal i la consciència personal del modest. Alguns amics de Girona m'han dit que el dia que vam presentar el llibre, el 29 d'octubre de 2011, va ser probablement l'últim dia en què el Modest va ser ell mateix. Jo estic convençut que a partir de la publicació d'aquest llibre s'ha d'afegir el reguitzell de títols que defineixen el Modest, capellà, professor, filòleg, teòleg i no sé quantes, traductor, no sé quantes coses més, Escriptor. I estic convençut que aquest llibre conté alguns textos memorables, d'aquells que no s'obliden mai. Com diu ell, vam haver d'aprendre a descobrir Catalunya. Vam créixer en un país derrotat. Ara em pregunto, haurem també estat capaços de salvar el futur? Beto, la paraula per cloure... Perdó, la paraula de Josep Maria Fonalleres, escriptor i amic que llegirà un dels textos que a molts de nosaltres ens ha emocionat més de Modés Prats, l'oració de les mans, un poema. Bon dia a tothom. Hi ha una cosa que ha dit, que acaba dient Xavier Folch, que em sembla que és claríssima que es havia de reivindicar avui també, que és un modest escriptor. I amb aquest poema, amb aquesta, sense una versificació clara, però aquesta oració de les mans que la fa quan té 20, 23 anys, dies abans d'ordenar-se sacerdot, em sembla que això queda encara més, més evident. Eh, uh, només una mica el context d'això. En Pep Nadal us ho ha explicat al començament. El seu pare és assassinat l'any 1936, aquí a la vora, al de Montcada, després la seva mare viuda, té un efecte importantíssim amb la vida de Modest. Em cito dues coses d'una entrevista que vam fer fa 10 anys, parlant justament de, de del context aquest en, en què s'inclou l'oració de les mans. Diu, vaig fer una entrevista jo per un, per un llibret, un opuscle que es diu Mestre 68, un premi de la Universitat de Girona que Mont Marquès em va encarregar i després de l'entrevista de parlar de la seva relació amb la universitat i amb l'església, ell per exemple deia pot ser que a vegades hi hagi hagut en determinats ambients un cert desconcert per la meva condició de capellà, però no hi ha hagut cap concessió per aquest fet i ser capellà tampoc no m'ha privat de res en especial. Jo vaig anar a la universitat a ensenyar llengua i literatura, no pas a fer sermons, però jo sóc sacerdot i he triat una forma de vida. T'explico un detall de la meva mare. Si a vegades parlàvem del dia del seu enterrament i jo li confessava que no sabria què dir d'ella. En un cas així, com enfocar-ho? Ella sempre em comentava que no hi havia cap dubte possible. De què has de parlar? De nostre senyor. I era justament i em sembla que el poema s'entén molt millor amb aquesta petita explicació de la mare que molts ja coneixeu però alguns potser no tant quan al final de l'entrevista m'ensenyava el calze que li va regalar la senyora Enriqueta el dia de l'ordenació en el moment aquest que fèiem l'entrevista feia 50 anys me n'explica la simbologia sobre una base esmaltada de color verd hi ha claus els claus del ferrer la terra, l'origen, la memòria. Al voltant de la copa tot d'estrelles, una mirada cap al cel. Al dors, una inscripció que du el calze. La meva mare ha cisellat amb els seus sacrificis aquest calze. I l'oració que escriu just quatre dies abans de tenir aquest calze a les mans, amb una frase feta que diu... Què he fet jo, senyor, perquè me legissiu per un ministeri tan alt, tan sublim. Diu així. Oració de les mans. Tenim la pell dura, senyor. Hem heretat el contacte del mall i l'enclusa. Fem flaire dels cascos dels cavalls que varen cremar els tres ferrers de les alegries. Són roges d'estar al costat de la fornal esperant la de la rella hem aguantat la pipa, hem agafat el martell, hem apretat crispades un grapat de terra de moncada quan el cos caigué al fossar, esverdellat el crani per les bales. Hem amanyagat les anques dels poltres i les eugues, hem pecat moltes, moltes vegades. Hem anat la carreta al prat de les salanques, hem munyit les cabres, hem tocat les pedres del Cal calcama gros d'arança, hem deixat la suor en l'aparell del telèfon. Ens hem punxat amb l'agulla quan tots dormien i els vestits no eren acabats encara. Hem tocat la paella, la cassola, els alls, les cebes, la mà de morter. Hem, hem fet tantes coses, tantes altres coses que vos sabeu, senyor. Per què, doncs, ens voleu ungir? Per què, Senyor, ens trieu per beneir i per consagrar? Per què, si són àsperes, quadrades, brutes de tantes coses? Per què voleu que ens vinguin a besar si tothom s'adonarà que som mans d'un ferrer, d'una telefonista, d'un pagès? Per què sóc aquí, Senyor? Per què no en teniu prou del pessebre de Betlem, del ribot de Nazaret, del martiri del Calvari? Per què voleu sentir cada matí olors dels prats d'arança, esprós del mall, la terra sagnant, d'un 3 de desembre moncada? Per què, senyor? Per què? Digneu-vos, senyor, a consagrar i santificar aquestes mans per la unció i benedicció vostra, a fi que tot el que beneixin quedi beneït i tot el que aconseguin quedi consagrat i santificat en el nom de nostre Senyor Jesucrist. Gràcies, Senyor. Té la paraula per cloure l'acte l'il·lustríssim senyor Joan Domènec Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies. És clar que la sala Prat de la Riba de l'Institut està plena d'amics, de Modest Prats, alguns que no hi han pogut venir, han fet arribar la seva adhesió, són Joan Argenter, membre de la Sessió Filològica i director de la Càtedra d'UNESCO de Diversitat Lingüística i Cultural, Josep Antoni Grimal, catedràtic amèric de la Universitat de les Illes Balears i Armand Puig i Tàrrec, degà de la Facultat de Teologia de Catalunya. Amics, col·legues i deixebles de Modest Prats ens han parlat emotivament d'aquest home de Déu servidor i estudiós, d'aquest home de país compromès i entusiasta, d'aquest home de cultura, pensador i crític, referent en molts aspectes, historiador de la llengua, defensor de la llengua, amic de molta gent, mestre en deixebles, cosa que no es pot dir de tothom. Gràcies a tots els que han parlat, perquè tots ens han presentat l'home i el savi el recordarem en les seves pròpies paraules i sobretot amb les que s'han sentit aquí. Moltes gràcies per la vostra participació i per la vostra presència. Ara, ara abans de començar, passarem unes quantes fotografies de Modest Prats que fan al·lusió a la majoria a coses que han sortit en els textos, a l'església de Sant Viatjo, a Montepulciano, el dia que va ser eh uh, té la primera missa, etc, etc. eh i després eh uh, un petit vídeo amb un amb una intervenció de Modells Prats que parla de sobretot eh uh, Josep Pla. di più seducente di un'orchestra eccitata e linfomane chiusa nel golfo mistico che ribolle di tempeste e libertà turbinando nel vortice dove spariscono i paesi e le città nel viraggio di quei semplici scudisce ogni virtà, il maestro è nell'anima e dentro all'anima per sempre resterà. Padre mío que estáis en la colina Disteso como el vecchio atormentado Yo me ocurrió en Alago Pero que sí, ¿cómo? Yo no Que a mí no pega coche Sí, es que yo no estaba disposado a aceptar las impertinencias de esta no. però Sí no va insistir i sé perfectament què he de fer davant de les dames. No, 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 aquestes no, boig no poden estar bé. I el eh? gran, diu-li, ei, hola és que vostè el diumenge hi ha missa. Diu, però jo no, vostè sí. Diu, I li quedarà parat perquè aquell pope, diu, parlo a contra Aristòtil i Sócrates com si encara fossin vius. Em quedaria meravellat, vostè. I el gran, es treu una no, balda, jo havia deixat en Pep a casa allà a la vora del port, que tenia un peu de vida, i hem estat treballant. I si sí, sí me'l trobo allà. Mira, ja. senyor, pla, escolti, ara tinc la missa, jo I, les vull passar... Faci, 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 faci. I miri, quan acabi ja vindré. No, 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 vagi, ja estaré aquí amb aquests senyors. I, si i, I no escurci no. el sermó. I al moment que ja a la porta em cridi, escolti, escolti, per mi no escurci el sermó, eh? <ríe> <ríe> Bé, l'acte s'ha acabat, gràcies a tots, i que una miqueta del que, encara que sigui una miqueta del que en Modest ens va ensenyar, de la bondat d'en Modest, quedi sempre amb nosaltres. Gràcies a tots.